Matadepera tindrà el seu dia dedicat a la música de jazz. Aquest dimarts sonava el saxo de Quim Anglada acompanyat al piano de Gerard Casulleres en l'acte de presentació del Dia del Jazz a Matadepera. El pròxim 11 de juny s'estrenarà la primera edició del Dia del Jazz, una jornada popular dedicada a la música de jazz al carrer. La iniciativa és de l'associació Freddy's Jazz Band, lligada a l'Escola Municipal de Música Frederic Mompou, amb l'objectiu de promoure aquest estil musical entre els més joves i fer pedagogia del llenguatge de jazz. La idea és promoure exactament la gent jove i sobretot fer el jazz des de baix i des de casa i des de la màxima proximitat. Crec que és bastant important, o sigui que està adreçat a la gent d'aquí i gent jove. Jazz tocat per nens o per gent jove fa que altra gent jove passi a ser públic d'aquest tipus de música. És important que hi hagi moltes bandes de gent jove que generen perquè són referències. Els primers convidats a la jornada és la Sant Andreu Jazz Band, que participarà d'un doble concert de Big Band a la plaça de Cal Valdiró a partir de les 8 del vespre. La jornada arrencarà a 11:15 del matí amb un recorregut per la població que culminarà amb un concert de les bandes de Sant Andreu Jazz Band i la Freddy's Dixie Jazz Band. Una masterclass sobre pedagogia del llenguatge musical donarà pas a una jam session intergeneracional amb la participació dels músics terrassencs de llarga trajectòria com són el trompetista Josep Maria Ferràs i el bateria Adrià Font. El Festival de Jazz Terrassa dona suport al Dia del Jazz de Matadepera, una població amb la qual ha compartit diverses col·laboracions amb la música de jazz com a protagonista.